conseller, ahir el tècnic va aprovar que se sometin informació pública al projecte de reglament. Molts dels temes que s'han plantejat avui, d'una forma o altra, surten en el reglament, per exemple, un procediment simplificat, un intent d'intentar solucionar parcialment la qüestió de la identificació. Us demano que tots els que pugueu us el mireu i que el millorareu, que segur que es pot millorar. Algunes coses de reptes o de punts de millora que m'apunto. Això de la presbícia, quan has de mirar un mòbil. El tema de que això s'ha passat de moda, no? La transparència ha passat de moda, això és cert. No? Ha passat de moda d'una banda i de l'altra ja no tenim una llei. Sí que la tenim, la llei, però no la tenim, que l'hem de posar en marxa en 6 mesos i si no s'acaba el món. No? I per tant això requereix reforçar molt les estructures institucionals, la xarxa, per exemple. Per això precisament el dia 10 d'octubre, o sigui, la idea de fons del que farem el dia d'octubre és precisament la consciència de que hem de reforçar una vegada més el missatge i fer arribar als nous càrrecs electes el fet de que hi ha una llei de transparència, que hi ha una que existeix el govern obert i que això implica un lideratge polític i un canvi institucional i abocar-hi recursos. Per això amb l'AOC i amb tota la xarxa de governs transparents, el dia 10 d'octubre hem organitzat una jornada adreçada als nous electes i als tècnics per explicar i parlar de tot això que avui hem comentat. El tema dels recursos, bé, això és un clàssic. Nosaltres fem el que podem amb el pressupost que tenim i intentarem que si hi ha pressupost l'any que ve doncs hi hagi més diners destinats, entre altres coses, al suport al món local. Aquí també el Consorci OC està fent una gran feina i hi ha més coses que podem fer tots junts. Una, que té a veure amb el que deia la directora, la presidenta de la GAIP, és el tema de que el 38% dels drets d'accés que es plantegen als ajuntaments, segons el síndic, no és que no rebin resposta, és que cauen en algun lloc i no se sap què passa. No? El síndic fa una prova amb un testimoni ocult i hi ha el 38% dels casos, no és que no hi hagi resposta, és que no passa res, l'administració no es mou. No? Això vol dir que hi ha un problema important, molt greu, i una de les coses que estem valorant amb el Consorci OC i prioritzant és veure quines mesures podem adoptar amb l'ajuda de les diputacions. L'altre dia també en parlàvem un moment amb el Joan, no?, sobre aquest tema, què podem fer per revertir aquest problema, que és un dels problemes més greus que hi ha. El tema de la democràcia algorítmica, no?, el tema del codi. No sé si això ara no recordo si en el reglament ho hem recollit expressament, si no ho hem fet, doncs ara és el moment d'un tràmit d'informació pública que algú ens ho recordi. O sigui, el tema de un dels problemes importants, o sigui, una de les coses importants que es poden fer des del govern obert és que la gent entengui com es prenen les decisions, qui influeix i quines són els elements claus en la presa de decisions. O sigui, que realment es cregui que les decisions les prenem pel bé comú i no perquè estem capturats per un lobby o per una gran multinacional o pel que sigui, o capturats per la tecnologia. I una de les maneres d'evitar això és que es pugui saber com funcionen els codis. Amb aquest tema em temo que no l'hem posat al reglament, però realment podria ser-hi i tenim marge legal perquè hi sigui. No? El tema del canal, no? Algú ha preguntat que preguntes i no saps, no et responen, no t'adrecen. Això ho podem millorar i segurament té que veure amb el marc institucional i de com funciona l'administració pública en general. No? A vegades atribuïm a la transparència el que és un problema de procediment administratiu comú, de com funciona l'administració, de burocràcia, del model burocràtic, de la funció directiva, etc. En qualsevol cas, ja et dic que si tu entres un dret d'accés, si et poses el tema, en teoria te'l reassignen on toca. En el cas que tu deies seria la unitat d'informació del Departament d'Ensenyament. Si això no passa, adreça't a nosaltres directament, ara o quan et sembli bé, i intentarem trobar la solució, perquè els casos que has dit eren bastant... Vaja, els límits jo no veia que... N'hi ha altres temes d'educació, no, els límits sí que poden haver-hi més debat, no? Com sap molt bé la presidenta del GAIP, però aquests que has dit precisament, en principi,
no crec que hi hagi un problema especial. I bé, la protecció de dades, això és un clàssic. La Núria, la directora general de Transparència, constantment ha de fer aquest disc, i jo també, no? I segurament el dia 10 d'octubre ho haurem de tornar a dir, bueno, sí, la protecció de dades existeix, i existeix amb un grau molt superior al que existeix als països anglosaxons, per bé nostre, o no, no ho sé, no? Bueno, sobretot existeix la protecció de dades en relació a l'administració pública. Amb el tema de Google, Facebook, vosaltres sabreu si existeix protecció de dades i si és gaire normal que la gent prefereixi donar les dades a grans multinacionals que escapen del seu control absolutament i en canvi no les vulgui donar a l'administració pública. Però dit això, jo crec que el límit existeix i s'aplica quan toca i punt, però que la majoria de vegades, la immensa majoria de vegades, es pot donar la informació sense vulnerar la protecció de dades. Bueno, ens anem amb moltes notes i intentarem millorar les nostres polítiques i us demano que torneu a informar i a criticar el reglament. Tenim una oportunitat única per recollir una part, no tots, una part important dels reptes. La part legal es pot millorar en part amb el reglament, la part de recursos i la part de la xarxa institucional haurem de fer feina d'una altra índole. Moltes gràcies a tots per venir i per la vostra participació. I difongueu el vídeo.